És la comèdia amb potes, és un joc del teatre, aquell mirall del teatre de tots els vicis, els jo, allò que diuen en castellà, hola, com estoy, i n'hem conegut tants, n'hi ha tants, que clar, és fàcil posar-te i fer una mena de retrat d'aquesta gent del jo, perquè jo. En fi, és fantàstic. O sigui que, a part d'aquesta emoció, també estic molt agraït, vull dir que per un moment ja sé que ha passat el que ha passat, però cada cop em vingui i el Sergi digui, Jordi, i clar, és que sé que et poses aquí amb un material immens i la llàstima és que tinguem molt poc temps. És l'única llàstima. Però al mateix temps arribes i trobes aquesta esplèndida companyia que es posen tots dient què hem de fer? Saps? Sí, clar. Tot et trobes tan ben agompollat i tan amb aquest suport, amb tot plegat, que la meva obligació és anar a totes fins al final i esperem que ens en sortim bé i, com diu aquell, i no prenguem mal.